Hola, què tal, noies i nois, bonics i boniques? Doncs aquí tenim en Roc Segon de 5, avui per Nintendohype.cat, i farem unes primeres impressions del que és Stone, que és aquest joc portat per Convict Games, que com veieu, bueno, han tingut les subvencions d'Austràlia, de l'estat d'allà, no? I bé, portem aquest simpàtic i carismàtic koala. De fet, apareixia a priori, mola el disseny del personatge i mola el que és el tema del disseny. Wow. Doncs comencem. Stone. Aquest és el nostre protagonista. Que és Stone. Alex. No tenim moltes accions, d'acord? Chucky. Chucky, Alex, Alex. Hey, what happened last night? La seva parella. Si veieu els subtítols estan en mexicà. No estan en castellà a l'ús, sinó és espanyol latinoamericà. Ara mateix m'està vivint brutalment en el comandament perquè bé, està rebent una trucada. La cosa és que desapareix la seva parella, que és aquest tal Àlex. I bé, nosaltres hem de trobar aquesta persona. Som un investigador privat vingut a menys. I hem d'anar, pues, a cercar-lo. Si coneixeu LucasArts i teniu una mica de background i tal, recordareu aquelles joies que també van sortir per Wii, però va ser una continuació, que era Sam & Max, el primer Sam & Max Hit Road. I això té un estil semblant. Tot i que Sam & Max Hit Road de l'any... De quin any seria, aproximadament? De 2011? Doncs es veia molt millor. També es cal dir que això és un joc... joc indie. No podem fer moltes accions. Més podem pixelar. Aquí ens parla de la pel·lícula que està veient. Fem la caixa de ritmes. És la gràcia, eh? Una mica el bany, que el tio es fot un pipi. Així veieu com els moments del braç i tota la... Becky, you know where Alex is? Les textures i tal són una mica reguleres. Podrien haver deixat una mica de low poly encara més heavy i hauria quedat molt millor. Té aquest estil de... Miami Vice, molt currat, per veritat. El disseny està xulo. Les imatges, bueno, el disseny de personatge i tot el disseny de tot ens recorda una mica Octodad, que era aquell joc indie en el qual portàvem un pop. Veieu, aquí podem apretar l'X. És l'altra acció que podem fer, que és fumar. I quan volem aturar-nos, ens piquem l'X de nou i s'atura. Bé, aquí està com la llista de la compra o alguna cosa. I la veritat és que no es podria dir molt més, no? No deixa de ser una aventura gràfica, a l'ús. Atenció a la rigidesa que ve al collar, eh? This is bad. Not Chucky, what's happening? Okay, relax. Segurament estarem millors els subtítols en anglès, perquè aquest castellà mexicà és com molt hardcore. Si us fixeu, cada dos per tres està dient... Verga, güey... Chingada... Espero que us esteu deleitant, eh? Anem a agafar... Vamos a remarcar. Què de hell was that? Alex? Whoa, calm down, mate, it's Les. No fa el telèfon. I can't find Alex! Whoa, say that again, mate. Posarem així, que a mi ens li donem la careta. Tenen de ser molt més low poly, hauria quedat molt millor, de veritat, eh? Yeah, someone called and said I'll never see Alex again. Mate, that's kidnapping, you should call the cops. Whoa, mate, no cops. Pérate, güey, a los puercos no. But mate, this sounds serious, like the last time your ex-client went nuts. Yeah, I'm serious too. El subtítol, ja que està passant... No working parties, okay?
que el personatge el tenim sempre sota, no? Des d'una tercera persona. Però hem posat els subtítols a dalt, que la veritat hauria quedat molt millor, i no a baix enganxats a... al fons de la pantalla. De fet, està parlant, t'ho vaig encontrar, Alex. Vaja, però tinc. ¿Dónde están mis pinches llaves? Me encanta. Ajustos, idioma, español. Mientras estemos con el idioma, el bicho va a ralentir, ¿eh? Stone. Elegir la opción palanca izquierda o derecha. Para fumar, bailar. No te mueves, ¿eh? No he trobat les claus. El Pau es va fotre una fiestaca la vida anterior i ara hem de buscar les claus. Espero que us estigueu deleitant amb el joc, eh? Segons s'ha entès, el joc és bastant curtet, dura una hora i mitja aprox, amb la qual no crec que... Mira, les claus, I love rap. My keys! Wait, what happened last night? No crec que sigui molt més del que veiem, eh? Ens anirem d'aquí. Va, no, velocitat de tronadora. Smoky Possum. Ah, our old froth house. Tiguache cenizo. Una... un possum és una sarigüeia. O sigui, anem al bar de la sarigüeia. Acte 1, part 2. La malícia... Veieu, hem fet una habitació i hem passat al segon acte. Hey, I've changed, Cocky. He canviat, he canviat. Yeah, I've missed you too, Cocky. It's good to be back. Well, it's not mutual, Stone. Get out. He de parlar amb Cookie. Rack off. Get out of here, Furball. Hey, I'm looking for... What? A falcon? A rug? Spit it out. És una espècie de lloro, no? Look, someone trashed my flat. I can't find Alex anywhere. And I got a call saying Alex is gone. And you come for a drink? Oh, come on, Cocky. I need help. No està molt cooperatiu, eh? La veritat és que els dissenys de personatges estan bastant bé. Ostres. See, I found a matchbox on our floor. It said Smoky Possum, unos cerillos, una casa de mistos. Tell me what you know. How many times do you want to be told to leave? I'm not helping you. Ugh, aren't you the PI around here? Besides, I'll call Devil if you wreck the bar like last time. Yeah, all right. Look, I'm just gonna have a look around. Arriba un moment, si no sé qui m'està parlant, si m'està parlant aquesta persona o m'està parlant l'altra. Són guacamayos moteros, no? Oh, rockeros. Don't play. No pongas hip hop. See? We can be friends, Cocky. Va. Això és el punt negre sobre fons blanc, no? De Malevich. No? The Hall? Alex? Ah, està fet per l'Àlex, per la seva parella. I said band. Not play darts. Sorry about that. Do you want to play like old times? You're still banned. This license is 6 months out of date. You're screwed. Seems like I should be the one calling Devil. Oh, nice try, Detective Stone. Lucky I have the updated copy here. It's just not put up. But cheers for noticing, Furball. Quina mala folla, no, també? Mate, seriously. It's been a rough as guts day. Quick drink and then I'm out of here. You're not giving up, are you? I'm a Seamus, mate. You're my lead. Este es mi jale. A what? Ah, never mind. Ostres, no tinc res, eh? Okay, Furball. One drink, Stone. But if you screw around, you're out. Chela? I'll have some liquid gold. Beer or dealer's choice? I'll have a schooner, thanks. Here you go, Stone. Maybe order a cocktail next time. A ver si la próxima vez pides un cóctel. Listen, Coffee. I can't find Alex.
No puc trobar l'Àlex. Si com estàs semblant una cosa. Alex is missing, and I'm out of patience. I know the fucker that did it was here. Tweet it out. Please, Cocky, I'm worried. D'acord, quan et poso tranquilo, o todo barrio, si pots actuar d'una manera tranquil·la o pots actuar d'una manera com molt hardcoreta, no? Una plàtica, que sí, m'han estat parlant. Alex. Must be the club. Thanks, Cocky. Good luck. By the way, still banned, Stone. What part of banned? It's better, right? Eh? Mate, the bar's empty. Take my gold. Toma, Milana. Doncs ja podem sortir. Hey, Cocky, ja tenim la informació. Info. I ja podem pirar-nos. Be good. And good things happen. Torna a passar una mica el mateix, no? Que els personatges es veuen bastant currats, almenys els que són els NPCs importants de la història. Els secundaris, com els Joe Zaguer, eren bastant cutrongos. Però per la més es veia bastant bé. Els fons són horrorosament cutres. De fet, li podrien haver fotut un rotllo més... Allora, és un alligator. Allora, amb l'editor mola. No, ja. Mira, mira, pum, pum. Mira com va, ja. S'ha tret les ulleres del pavo, eh? Vale, va. Tira. Hem fet bé una mica. A veure si podem parlar amb algú d'aquí. Estàs molt peda, eh? Alex is missing! What? Like you broke up? Somebody called me and took Alex! Fuck! Are you playing me, Stone? Seriously, mate? Alex is gone and I'm worried! Okay, okay. But why are you in my club? I heard Alex was here and that something went down! Yeah, it went down! She got crazy! No thanks to you! What happened here? I don't remember being here! What happened? The English man! What? The English man! What? The English man! Behind you! Són guineus, no? Ballar, diable. Ens hem ballat. I ara què hem de fer? Hem de tornar a parlar amb l'alligator. Sí. El punter aquí. De fet, ja veieu que és molt seguida, ves? Ens marca en tot moment els punts on hem de fer les accions. Què va passar? Podem pirar i estan allà les guineus. All right, Tommy, you come with us. No, I'm good, thanks, mate. La boca tancada no està malament, fes una bona la boca. Ui. Okay, okay. Let's talk. More talking. Li he fotut els dits a l'ull, eh? Acto 1, parte 4, una pequeña plática.
seriously, guys, my eye. What are we doing here? I was expecting a nice office, not a closet. Sona bonica oficina, but I guess this is familiar for a bunch of pops. Is this a two-bedroom? Yeah, nice joke, Teddy boy. But now it's time to talk. We came to get the money, Roy. Yeah, Roy. She said you had the money. Ella va dir que tenies els diners. Money, Roy. Whoa, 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 slow down, chaps. Who is Roy? Ah, we got a joker here. Hey, Roy, don't do this. Hey, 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 now, chaps. I'm not Roy. Jo no soy Roy. We didn't come all the way from London for some fat teddy boy to give us the old runaround. You owe us the money. Get it? Guys, it's been a rough day. I'd love to help you, but first, you need to help me. Because I have no clue what you're talking about. You're not leaving, Roy. Oh, he's trying to chase the subject. Your wife says you have the money. Te vas posar a dir que té els diners. Do I look like I have money? Right. Veieu com s'estan solapant les... Chaps, my name is Stone. Els vestits? I am not Roy. Trust me. What do you think, fellas? Que creen pides. He looks heavy. Yeah, fat boy Teddy. Who ate all the pies, hey, yeah? You're the loser, chap. Is this the wrong guy? This is the wrong guy. I know he was a rich prick in London. Fucking hell, this isn't Roy, is it? All right, let's get him something for his eye, lads. Maybe a fucking patch and a parrot. Ah, finally. Next time, there's no need for the poke, chaps. I know you're buggered, but that was unnecessary. Ja m'ha acabat el capítol? Només tenia que el joc jugui una hora i mitja, eh? Si és molt pim-pam tot això. Acto 1, parte 5. Infern de cruda. Ah, fuck me, what a day. Alex, where the bloody hell are you, babe? I miss you. Bé, doncs, deixarem aquí. Ja hem pogut gaudir... Ui. Stone, any news? Whoa, whoa, Les, yeah, g'day. I just got kidnapped. What? Was Alex there? No, no, look, thanks for the call. But I really need to crash. Did you call Devil yet? Are you all right, mate? Yeah, but of course, mate, let's meet up, okay? Whoa, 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 slow the fuck down, Speedy. Look, let me get some sleep and then I'll... Veieu, si hagués portat la llum, les ulleres allà a la disco, no hagués passat això. Oh, where are you, Chucky? I miss you. En fi, gent, moltes gràcies, espero que us hagi agradat el vídeo, doneu-li el like i subscriu-vos al canal de nintendohype.cat. Tenim xarxes socials, tenim tuits, no us oblideu d'elles tampoc. I no molt més a dir, el joc, com veieu, a priori és un joc de baix pressupost, amb uns gràfics discutibles, ocupa uns 5 gigas aproximadament i costa a l'eShop uns 15 euros, 14,99 suposo. Com veieu, no és que sigui un joc que resalti en molts apartats, jo també. De fet, el so està guai, no? Perquè les veus estan bastant ben aconseguides. Els dissenys de personatges estan bé, però el que és el disseny d'escenaris i tot això és bastant cutrongo i la jugabilitat és bastant lineal. Si veieu, està tot marcat i sí que és veritat que hi ha coses com allò de que pots tocar la base rítmica i alguna coseta i tal, però a part d'això no podem fer moltes més coses. La història potser està interessant, a priori tampoc hem pogut indagar massa i bé, sembla que té, bueno, pues problemes tècnics, no? I que la seva duració és bastant infinita, no? Si és una hora i mitja per 15 euros, doncs fa una miqueta de pupeta hal. En fi, gent, moltes gràcies a tots, ens veiem properament, poc i amor, i recordeu-vos, Nintendohype Forever! Adiós!